Buen día de nuevo, eh, así estén eh, bueno, eh, después veo que faremos un vídeo eh, de, de una difusión. El Salto País valencia es uno de los elementos que enriquece nuestra dieta mediática, la emisión de, de Así comes, la mejora de la dieta mediática de la ciudadanía valenciana. Y tenemos una banda a FEFU, José Ángel Sánchez de Rocamora, eh, Eres treballador i comunicador social. Soc treballador social i comunicador social. Vale, molt bé. I especialitat en refugiats, eh, fronteres, drets humans, conflictes armats. Eres col·laborador del Salto i membre de Salto Ràdio, productor del programa d'activisme global Latino Latin la Internacional Sonora. Sí. I tenim a Joana Jiménez eh, García, col·laboradora del programa en la seva primera època. Eh, va deixar de vindre uns dies per haver sigut detinguda com a periodista per cobrir una no, eh, un, un l'acció la d'activistes contra el col·lapse media, eh, climàtic en el Museu del Prado i eh, pues, també és col·laborador habitual de... De I no la tenim ara entre nosaltres perquè està fent un màster en Madrid. Eh, ahí eh, estem. Molt bé. Bien. Bueno, pues, conteu Eh, sempre comencem a dir eh, com, com, Fefu, com, com, com t'emboliques tu en això del salto i la ràdio i tot això? Com, com, com és la teua... Perquè tens una formació de treballador social i de comunicador social. I què vol dir això? I quan dones el pas i per què? Eh, veure, jo havia estat sempre pues, lligat a, a Ràdio Malva i també pues, algunes vegades en alguna col·laboració en, en, en Ràdio Clara pues, sí, vaig estar 12 anys fent... de diversos pro programas eh, vamos a comenzar en no, no podrán pararnos Crónicas malvadas, del mortal de Goyat y después Mundo Mendayon del cual ni a un libre que lo va a escribir el compañero en el que feía el, el, el programa el libre se, se anomena Caminar la noche eh, de Capitán Swing Yo, también si sí, voleo <laughs> comprarlo voleu. y echarlo es eh, bueno va, va a ser pues eh, siempre eran pro, en, en programas de actualidad de activismo político también de molta, de molta internacional y, y después de eso pues ya me embachanar a trabajar a, a Colombia y ahí ya vas a trabajar profesionalmente en, en la cobertura del, del proceso de pau en contagioradio.com y, y bueno ya pues al tornar ya me trove al Salto País Valencià pues me trobé todo ya, ya estaba montado, portaba un año y ya me llegué en el Salto País Valencià en las asambleas etcétera y, y para una alta banda en eh, no tenía tan de temps para continuar en asambleas en radio Malva, tal, tal, tal pero me hice el, este tema de, del, del Salto Radio que es una asamblea pues online que bueno mmm, me, me permitís pues tendré un poco mes de conciliación y ya os comencé a hacer programas en el, en el Salto Radio y después pues ya monté la internacional ¿Qué sonora ¿Qué ¿En los programas del Salto Radio a qué te dediques qué haces? ¿Qué a, ma de... a Mati se inauguras la internacional sonora y es un programa mmm, que parle pues de, de resistencias globales el programa lo yo y la me acompaña a lona malajeva ella ella es rusa rebuchada y i ella pues, li dona el toque de tot el que són les exrepúbliques soviètics soviètiques molt i bé. jo pues, eh, li dono més la part periodística entre dos fem ahí un, molt un bé. tàndem i bueno, pues, toquem de tot realment, és un programa d'internacional de, de, internacional, de, de, pues, eh, no, no, molt, molt, molt veu a... molt interessant, i inclús eh, t'he dit que hi ha alguns contactes perquè hem tingut algunes entrevistes con gent de Senegal que abans sí. de les eleccions i afortunadament sembla que, que la cosa va bé des de lo que pot anar bé perquè en Àfrica mantindre aquesta sí. esa situació eh, de, de dependència pues és interessant l Sí, la única cosa la única diferència és que en el programa sí, eh, pues n hi ha ve, ve vegades que fem reportatges, hi ha vegades que són entrevistes a soles però solament contactem amb gent que està en el, en el territori, en el territori. Molt sí, bé. Eso sí és la diferència Utilitzeu per tant l'online com traducción y a tope vuelve vuelve y Joana, ahora tú nosotros sabemos más cosas pero contamos sí. o sea tú cómo, cómo te de repente dius, me vas a dedicar a la comunicación una comunicación militante una comunicación diferente una, un, un punto de mirar fuera de caixa que normalmente es una expresión de que no es la la, la comunicación oficial sí. eh, y, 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 qué, y qué tipo de colaboraciones haces en el salto Bueno, he de dir que estic supercontenta d'estar de ací i de veure tots els avanços tecnològics que tenim en Radio Clara, que ara ens poden veure a doble càmera, que quan jo estava en la primera temporada, quasi que, que vamos, era só una lluita constant per que no es caiguera el trípode del mòbil. Eh, aleshores, estic supercontenta d'estar de ací, sentir la sintonia altra i, i m'alegre molt que este programa continue perquè és supernecessari. I en quant al salto, jo comencé eh, quan, mentre encara estava estudiant periodisme, perquè a més considerava que tal com està la situació periodística, el salto és un mitjà estrictament necessari, que a més ara mateix està, bueno, està constantment en, en campanya d'aplegar de, de als 10.000 subscriptors per a poder realment tindre una autonomia Eh, ja que és un mitjà autogestionat que no depèn d'empreses de l'IBEX 35 que sempre el que fan aquestes empreses és influenciar en el tractament mediàtic de l'actualitat i de l'agenda pública. Aleshores, eh, este, El Salto és un programa que també és horitzontal, bueno, és, és un periòdic que també és horitzontal, que és autogestionat i que eh, funciona arrel de socis cooperativistes. Aleshores, vol dir que bueno, té una independència major a l'hora de tractar informació, no? que al final és el que requereix la ciutadania ben informada que no hi hagin influències, que no hi hagin empreses per raere i tractant de, bueno, pues de modificar aquesta informació i tal. I jo, la veritat que quan entré, va ser la primera vegada, jo havia col·laborat en més mitjans, eh, alguns d'ells pues, bueno, que, que se podien permetre pagar col·laboracions i tal, i, i el Salto realment és el primer mitjà que jo ho reivindiqué sempre que parle del Salto, perquè eh, pagar les col·laboracions i pense que és el primer pas si, si tu estàs eh, diguem, denunciant la precarietat eh, periodística, el que no pots fer és no pagar els teus col·laboradors. Aleshores, pense que el Salto ho fa molt bé per aquesta banda i bueno, crec que és coherent no? en el que reivindica. Molt bé. Eh, N'hi ha que dir que el Salto naix eh, al, al fi del 2017, eh, la qual cosa vol dir que ja yeah, bueno, Eh, ja va, va per vuit anys, en la qual cosa és important, uh -huh. que a més té un plantejament professional també per a la vegada eh, de pensar fora de caixa, de que tracta temes interessants. bueno, i el que tracteu així de l'accés de comunicació als moviments socials, seu complís, però vamos, o sea, sí, jo, pe, dels mitjans que més seu complís és que <laughs> pràcticament la veu que dona és als moviments socials i a les exigències que té la ciutadania, que al final és per a lo que existeix el periodisme. Jo crec que això és el que me pareix ¿no? claro, sí. més, rellevant, no? I a més a més és molt interessant perquè eh, el Salto ha aconseguit tindre 7 redaccions territorials que són autònomes, que sí. a la vegada sí. conformen un model federal realment. Vull dir que, eh, I bueno, el País Valencià, el Salto País Valencià, que és el que parlem ara, tenim el goig de tindre i ser mitjà i de més. I per aquesta part, de, quasi de publicitat, eh, jo sóc subscriptor del Salto i ara diré alguna qüestió que, que aporta, però com se pot fer la gent subscriptora i com, com trobar la pàgina web o la informació? Bueno, és, és prou senzill. Simplement entres, a, si busques el salto, ja directament hi ha com un apartat en, en la web que diu subscriu-te i ahir pots elegir, a més està adaptat eh, segons les teves necessitats econòmiques perquè pots eh, eh, subscriure't al bàsic, que són 5 euros al mes i després n'hi ha un altre que són 70 i alguna i després hi ha un altre I que és l'incondicional, que són 120, 120, que ja és, euros. si tens la capacitat econòmica i t'apeteix col·laborar, realment, pues, a un mitjà autogestionat que ja comenta que no té aquests ingressos en publicitat eh, o en propaganda política institucional i tal, que tenen altres mitjans, aleshores sempre bé bé tindré la màxima aportació possible per a seguir sent independents. I Fefu també eh, comenta... Sí, i, i després quan, quan fas la subscripció també deixa l'opció de, de donar una part a, a, la, a la secció de ràdio o de vídeo. Molt bé. Que som, eh, que som, la web, la recorde, record de la web, és el saltodiario.com eh, el diario.com i en el cas del País Valencià, barra País Valencià, però sí. va, País, guió, net, Valencià. Però bueno, si entreu en el saltodiario.com teniu allí les zones territorials. Dir-vos que si se subscriviu a banda de, de tindre accés a una àrea reservada per a les persones subscriptores o sócies, eh, també se rep en paper eh, un monogràfic. Eh, conteu vos els últims monogràfics de què van. Bueno, és es que això també ho estàvem comentant, sí. que és una passada la revista, o sigui, sea, veure si podeu rebre alguna vegada per veure-la, que a més lo del paper s'està perdent molt y la revista es una pasada, o sea, sigui, realmente la gràfica que té és genial, o sea, sigui, no és solo la informació que tens, sinó com l'experiència global de, de rebre la revista. A més, fa poc, feren una molt xula fa uns mesos quan va haver lo de que s'infiltraren, van descobrir diverses infiltracions policials en moviments socials i, i feren una molt xula que era com del, a ah, mirar la de ahí. la tienen ahí la, tenen, ahí un la, un poquito destrozada. la tienen ahí, sí. ahí en, en la radio también. sí, ahora si, en, no, si no, pues la paseo desde control y la sí. enseñéme en la cámara. Está <laughs> <laughs> un poquito arrugada, vol dir que sí que la voy a Que la han però... utilizado prou, sí, sí. <laughs> sí. sí. Molt y es, está chula, la verdad, porque además, bueno, te con els el, el sujets retallats, se, eh? sí. se ocurren, sí. se ocurren, val, val la pena. Potent, és, és, molt, és potent. molt potent, és molt potent. Bueno, la càtula és pues, el, el policia darrere i té com una, una màscara i una suïseta ja, No, no? Sí. i és un, una complicació editorial impedible, sí. perquè això vol dir que sí. n'hi ha un troquelat i n'hi ha un muntatge sí. després que coincidís, etc Està molt bé. Sí, també ara, per exemple, el que fan és merchandising, o sigui, sea, venen tot bags o camisetes mm. per la causa palestina, que pense que quan, en qualsevol moment que qualsevol de nosaltres tinga un espai públic on se puga reivindicar l'alt del foc permanent eh, del genocidi que s'està cometent per part d'Israel en Palestina, crec que tenim que, bueno, esa responsabilitat també ciutadana, moral i periodística. Aleshores, també dir que ara mateix en els altos també venen camisetes i totebacs i que part del benefici se dona a la honra. aixina que també la gent que vulgui col·laborar d'aquesta manera també pot fer-ho. Joana, tu eres molt jove i molt moderna, molt però expliquem això <laughs> del totebac. Totebac. Sí, perdona, eh, ho he donat presentat. <laughs> Es. tú te pagues como una, una bolseta de tela que vale. te val para lo que tú oigues, para la compra para bueno lo que vives pues estar ahí a meses reciclable y te dura 60, santa tantas times los que siguen toda bolsa toda bolsa, ¿vale? es es bolsa, sí, bolsa es una bolsa una bolsa <laughs> vale. e tamén e tamén ian ofertes eh ian megaes no sempre eh, que bueno, la subscripción inclou libres eh, uh -huh. o a lo mejor fan un desconte Descontes ¿no? Descontes en, en eh, events, que, o sea, sí, que son varias cosas. La verdad es que eh, el gran papel que fa el salto diario es eh millorar esa dieta mediàtica, eh? dir, te te dono una alimentació que no són els productes tòxics o productes que de greix sinó que te una informació que habitualment no aplega, que és lo que intentem fer aquí també, dir, donar veu a aquella gent que normalment no aplega per altre tipus d'interessos, perquè tot el món sap que si el rei d'Inglaterra està malalt, o si té càncer o no sé què, però en canvi no sap el que està passant al costat si estan desnonant a una dona sí, sí. major, etc i els motius, vull dir que, que realment per empoderar a la ciutadania sou eh, essencials, no? I, i, I tant de bo que n'hi haguera més mitjans que adoptaren aquest punt de vista per la qual cosa, feu el favor, subscriure't, n'hi ha que dir, la, la informació, sí, però... la informació no, és gra... no és de baix, dir, la informació, eh, quan no te cobren, t'estan donant, t'estan agafant el teu, el, la teua informació. Totalment. Eh, sí, sí, ara mateix. Sí, sí. Està... res, res és gratuït. Si ah, és gratuït sí. és perquè ho estan traient d'un altre lloc, que són Clar, les teues ah, dades, ah, que és un seguiment eh, informàtic i, bueno, que a tampoc... Aprofitem per dir que segur que hi ha un xui en, en Estats Units ara, uh -huh. que quan eh, viatges d'incògnit per internet, estaven enganyant-se i t'agarraven també les dades. Es decir, que, que así... Eh, Ningún paz se... fuchir, eso. Sí, no, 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 no. <laughs> Muy bien. Bueno, pues digamos, eh, eh, ¿qué, ¿en qué proyectos este Guara eh, en concreto? Eh... Bueno, yo ya explicate en la Sí, pero ahora, ahora por ejemplo, la semana que veo este... ¿Qué, qué te expenden de entrevistar o hacer el programa? Del Salto, del salto País Valenciano, yo ahora, Mateisa, no, no tengo no expendentes. ¿Y como radio? Eh, como radio sí ya tengo toda la temporada feta. El próximo programa es de todo lo que está pasando en la frontera entre, bueno, Bulgaria, que en teoría es Unión Europea, eh, y Serbia. eh, que pues, s'estan violant drets humans eh, contra els immigrants brutalment. Després anirem en tot el tema de, de la pujada de l'extrema dreta en Alemanya, el racisme contra els palestins en, en Alemanya. Després, eh, ja quasi ho tenim, anirem en pacifistes israelians i eh, soldats que que, bueno, que han eixit de, de l'exèrcit i estan en contra de l'ocupació palestina. Això és es un temazo, eh? Sí, Yo... està constant, ¿eh? sí, està Constant. Sí. No, està, no és es fàcil. Eh, I després anirem també en el racisme en Rússia i ara que n'hi ha hagut pues, un picó molt alt en el tema de contras tallicos, bueno, això sempre ha sigut aixina, però ara que pues, ha passat aquest atemptat... Sí. y que me estén y con vos podéis probar al salto radio el, com... en el salto radio fíjate la internacional sonora y yaís directamente ya tenéis perfil un logo y tal y ya, ya se puede pot... bueno, pero... Joana, Joana a, a, a a poco, a poco y, y bueno ahí va un el último que era sobre Nagorno Karabaj sí. eh, que es un conflicto olvidado es en sí, guerra entre también, Armenia y Azerbaiyán que va a ser la pasado y sobre la actualidad de lo que está pasando la matriz allí Hi ha que dir que en la pàgina del saltodiario.com eh, barra la Internacional Sonora, separada en guionets, eh, se pot trobar uh -huh. i que, a més, teniu també el repositori que se pot veure els programes Ahí, ja gravats, amb la qual sí. se pot veure eh, offline. Eh, uh -huh. També és molt interessant, no? O sea sí. Que... sí, fa poc entrevistàvem, per exemple, a una de les companyes palestines que, que va ser intercanviada, l'intercanvi en, en, en reis en, en Israel... Eh, bueno, no sé, van fer entrevistes també al respecte del, de Senegal de la, van entrevistar a la coordinadora de, del partit del PASTEF fa poc també. I mos dius una característica que sempre entrevisteu a gent que està en el territori del sempre. qual esteu parlant. Sí, sí, és l'única cosa que nosaltres... Que de vegades serà complicat perquè alguna gent molt se xua no sols, eh, sí. inclús la vida xuguem, hi ha vegades que mos toca xugar en, en anonimat en, eh, bueno, sempre se fa traducció de de la, de la veu, però n'hi ha vegades que tenim que distorsionar... I sí, hem criat a Afganistan, hem criat a totes parts. Com feu la traducció? Con sistemes ja automàtics d'IA o com? No, no, no. A, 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 a Pinrel. Sí. sí. Molt bé, molt mm -hmm. bé. Sí, sí, sí. sí. Bueno, doncs pues, no sé, se mos acaba el temps, eh, digueu alguna última crida, un últim convenciment per perquè la gent conega millor el salto qui, no conega i qui el conega pues, que, que el suport. Jo sí, sí volia, dir que que bueno, que també con la va tenir això en, en el Manolo en Radio Clara, que les que han fet un treball molt fort en les cobertures de dels protestes, de, de les manifestacions que nian en València, eh tant per Twitter com directament per, per la web i que y bueno, ja tenim una persona que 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 està alliberada no, pel País Valencià i això és molt important ha sigut una lluita de de molts anys i gràcies als socis i gràcies a a, a la importància de de lo que és el el poder col·laborar, no, el pagar, el dir, eh, nosaltres rebrem els diners de dels socis i remarcar això... Ens agrada eso, menjar també. com a, a la resta de gent, els periodistes també mengem. Exacte, i quan, quan, quan vam, quan començar, pues, no, érem tots col·laboradors i ara mateix pues, ja tenim a una persona treballant. Sí, la veritat sí, que això seria... És sí. gràcies a la gent. Jo que faig ràdio ja tots els mateixos errors, disculpeu. Molt sí. bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies a tot per la feina que feu, que mm. ja dic que alimentació de dieta que mos doneu, frescura, mos doneu verdures, mos doneu Organiques. eh, proteïna, <laughs> mos doneu eh, eh, productes ecològics, no? I per tant, eh, moltes gràcies per, per vindre i sobretot pel el dia a dia per enriquir-nos el la nostra empoderament ciutadà. Gràcies a vosaltres pel programa que feu. Moltíssimes gràcies, de veritat. Salud. Adeu.